La plataforma de debat a favor del diàleg i dels valors democràtics Enraonar, creada arran dels fets de l'1 d'octubre, és la guanyadora de la beca Maria Gaja 2019. El premi l'han recollit tres membres d'Enraonar, Teresa Maria Ferrer, Vicenç Sáez de Tejada i Jaume Bernet. Un projecte que el que fa doncs, és això, justament, donar veu a potenciar, promocionar tot el que és la cultura democràtica, tot el que són els valors cívics, entorn a aquesta idea de que, no, doncs, enraonant i posant-nos d'acord, al final és doncs, com podem arribar a solucions, podem arribar a enteses que doncs, puguin, no, les diferents visions que hi hagin puguin tenir doncs, un final satisfactori. L'acte ha inclòs la lectura del manifest del Dia Internacional de les Ciutats Educadores i en aquest marc també s'ha organitzat un diàleg sobre educació, ciutat i civisme. Els dos ponents han donat a conèixer exemples de transformació urbans en contextos socials i educatius complexos. Es poden fer projectes doncs, des de pensar les places públiques, com les volem, el joc al carrer, projectes de com obrim els patis escolars, els camins escolars, per fer un entorn molt més agradable per tothom i molt més vivible, projectes d'aprenentatge servei que afavoreixen el civisme, des de la perspectiva d'implicar els diferents agents de la comunitat i sobretot a les persones. No? En aquesta edició s'han presentat 10 projectes de molta qualitat, una de les xifres més elevades de la història de la beca Maria Gaja.